Estem al Cau Ferrat, a la casa de Santiago Rusiñol. I ara us explicaré la història d'aquesta màscara. És un objecte de decoració i és una màscara funerària. A finals del segle XIX van trobar una senyora morta al Sena. I el metge que la va tractar li va agradar tant aquesta cara tan serena i aquest mig somriure que va fer-ne una màscara funerària. A partir d'aquí van agafar aquesta cara com a model pels maniquís que fem servir per aprendre a fer ressuscitacions. I aquesta és la cara més basada del món ara.